Ei, perdoneu, eh? M'enxampeu aquí jugant a Epidèmia de Game. Res a veure amb Unió. Es tracta d'un videojoc solidari per recaptar diners per lluitar contra la sida. Per només 0,99 euros et pots descarregar el videojoc al teu mòbil. Només 0,99 euros. Si fa no fa com els impostos que ens torna a Madrid cada any. Els diners recaptats aniran a parar a la recerca de la vacuna que estan desenvolupant a l'Hospital de Can Ruti de Badalona. Ara que us hem tornat la paga doble, us ho podeu permetre. A què espereu? Si tots els catalans ens descarreguem el joc, aconseguirem prou diners per acabar amb la sida i tindrem una vacuna catalana. Ei, i això el Constitucional no ho pot declarar il·legal. Ben vist! Gràcies! Catalans, catalanes, compreu Epidèmia de Game. Amb il·lusió!